Xàtiva, per exemple, es va portar a cap un acte institucional on varen participar els membres del govern i de l'oposició. Xàtiva ha celebrat el Dia de la Comunitat Valenciana amb magnificència. De fet, el dia d'abans, el dimarts 8, ja va celebrar amb els escolars de la ciutat un xicotet aperitiu d'aquesta festa amb la mostra de cartells i l'entrega de premis literaris a les millors narracions sobre el 9 d'octubre. El Gran Teatre de Xàtiva ha acollit un any més l'exhibició de grans murals elaborats pels col·legis de la capital de la Costera i que representen els fets històrics de Jaume I i la reconquesta de la nostra terra. El mateix acte va aprofitar per a fer lectura de les millors narracions escrites pels alumnes de Xàtiva i fer entrega dels premis. Autora Mireia. És una tradició ja de molts anys que celebrem en tots els escolars de Xàtiva un dia tan important per a nosaltres i evidentment tots els col·legis que han participat en alguna narració tindran un premi en un jurat qualificat que s'ha llegit totes les narratives i que ha sigut difícil perquè totes tenen moltíssima qualitat i a més els panells de tota la vida, que tota la vida abans es veiem per l'Alameda i que ara els deixem així dins del teatre per tindre-los un poc resguardats perquè cada vegada el nivell és més alt i la veritat és que és una manera de que després els col·legis també es puguen aprofitar i es puguen endur. Enguany l'elaboració d'aquests murals ha tingut un premi especial amb el que l'Ajuntament de Xàtiva ha recompensat l'esforç i la dedicació dels escolars, des de tercer de primària fins a segon d'ESO. Degut a aquest treball que fan els col·legis hem volgut donar una xocoteta recompensa i aquest any per primera vegada se va donar un taló en material escolar per al cartell més bonic, per al que més ha treballat, el col·legi que més ha treballat un poc per a que els alumnes vegin que també hi ha recompensa per aquest treball. La veritat és que l'enhorabona a tots els xiquets, l'enhorabona a tots els professors i professores, l'enhorabona com sempre a tots els directors i directores perquè fan una llavor importantíssima en tots els xiquets de la nostra ciutat.